Voldria que ens aclarira respecte de l'UCAM. Tinc davant una fotocòpia del diari de sessions de les Corts a un requeriment de la diputada Mireia Mollà, la consellera català, respecte del pagament del deute de l'Ajuntament de Sant Joan i Conselleria. Contesta la consellera dient: evidentment, si ha demanat alguna cosa l'Ajuntament de Sant Joan lícitament, és un altre procediment jurídic també lícitament regulat, que és la condonació de deutes. Per què? Perquè la Generalitat té una sèrie de deutes a l'Ajuntament de Sant Joan. Això vol dir que li hem regalat la instal·lació? No. Això vol dir que l'Ajuntament ens deu 4 milions d'euros i nosaltres, si li deguem diners a l'Ajuntament de Sant Joan i l'Ajuntament de Sant Joan demana voluntàriament la compensació de deutes, se compensen els deutes. L'única no condicional que hi ha és la Generalitat té una sèrie de deutes amb l'Ajuntament de Sant Joan i voluntàriament se compensarien els deutes. Per tant, estem parlant d'una condonació que correspon a uns deutes, si això no és condicional, que la Generalitat té ja amb l'Ajuntament de Sant Joan. La nostra pregunta concretament està referint-se la senyora consellera a que aquests deutes estan inclosos ja en els pressupostos com a obligació reconegudes en l'Ajuntament de Sant Joan? A quins deutes concretament es refereix? Sí, anem a veure. El muntant de la deuta que té aproximadament la Generalitat en Moratros és de 1.300.000 euros. D'aquest 1.300.000 euros hay que llevar uns 300 i pico, que és l'IBI de l'hospital de l'any 2012, crec que era, que m'han dit que van a pagar-lo. I entonces quedaria 1 milió a dalt o a baix de deuda a compensar. Esto es que dels 4 milions i mig que era l'escritura seria 1 milió menos, 1 milió i pico menos. I aquesta diferència és la que nosaltres en aquest conveni en educació donaríem en obres en col·legis o instituts o demés. Ara mateix vosaltres teniu el pressupost, uns deutes que no anem a cobrar, perquè anem a compensar-los en obres. És això el que vol dir vostè? Sí.